Començo jo. Mercè. Doncs bé, aquesta setmana vam presentar el marc mobilitzador que hi haurà després de la sentència, si no és absolutòria, que és un marc en el qual cridem a la ciutadania, a tots aquells ciutadans que sentin que la sentència és injusta, a que surtin a mobilitzar-se, i una mobilització que volem que sigui per la llibertat dels presos polítics, per l'aturada de la repressió i per l'autodeterminació. Cridem, per tant, a tota la ciutadania, a totes les entitats, d'una forma molt transversal, que hi hagi aquesta resposta col·lectiva als carrers, i la sentència, quan surti, doncs, no és absolutòria, que de fet l'únic que acceptaríem és aquesta absolució, i si no hi és, doncs segur que sortirem al carrer a defensar aquests drets i aquestes llibertats. Sí, i avui el que fem és presentar algunes de les primeres mobilitzacions que farem en aquest marc unitari. Llavors, concretament són 5 marxes a peu que sortiran de 5 punts de 5 ciutats del país, concretament sortiran de Girona, de Vic, de Berga, de Tàrrega i de Tarragona, i confluirem totes a la ciutat de Barcelona. La idea d'aquestes marxes, que de fet és una iniciativa que ha sorgit de la societat civil i on hi estan participant en l'organització múltiples actors, més enllà de nosaltres dos, moltes entitats, molta diversitat del país. La idea és que sigui una mobilització popular, transversal, majoritària, i d'alguna manera inspirant-se en aquestes marxes que hi ha hagut al llarg de la història, com la marxa de la Sal de Gandhi o la marxa sobre Washington de Martin Luther King. Volem que sigui una resposta de país, molt plural, molt diversa, i que faci participar a moltíssima gent que es mostrin determinats, alçats, dignes en resposta a aquesta sentència. Seran marxes que duraran 3 dies, amb 5 etapes, i confluiran totes a la ciutat de Barcelona, i en total són uns 100 quilòmetres. Però la gent no estarà obligada a fer les marxes senceres i podran fer les etapes o fins i tot fragments de les etapes que vulguin. Aquesta nit traurem un web de les marxes, que és marxesperlallibertat.cat. Hi haurà un manifest, que és el que inspira la motivació d'aquestes marxes, i estarà oberta a adhesions, perquè, com deia, la voluntat és que hi participi la més gran pluralitat i transversalitat del país, també a nivell territorial. Aquestes marxes conflueixen a Barcelona, no? Sí. Ho fas tu, no? Ho contesto jo? Sí. Aquesta és una de les mobilitzacions en aquest... No, que preguntava... Sí. Si conflueixen a Barcelona... Sí, aquestes 5 columnes, diguem-ne, conflueixen a la ciutat de Barcelona. El darrer dia es concentren i ja conflueixen i arriben a Barcelona. Els 2 primers dies són 40 quilòmetres cada dia, i el darrer són 20 quilòmetres. Hi ha la possibilitat que això generi realment un bon col·lapse de trànsit, no? Si són des de Vic o des de Berga, són artèries principals del país. Sí, és possible, és possible. La idea és que es vegi aquesta gran mobilització i aquesta imatge d'un país que surt al carrer per protestar per aquesta sentència que malauradament preveiem condemnatòria, però també en un esperit de fer camí, en un esperit de que no ens aturem, aquesta idea de la marxa, del camí, no ens aturem fins a culminar el procés d'autodeterminació. Que sempre totes les accions que fem, totes les que proposem nosaltres i moltes altres entitats amb les quals ens hem reunit i hem fet aquesta posició pública, són mobilitzacions en aquest marc de lluita no violenta per aquesta defensa dels drets, de les llibertats, de l'autodeterminació, de la fi de la repressió, de la llibertat dels presos polítics, i per això també apel·larem a la ciutadania que el dia que surti la sentència surti al carrer arreu del país. Hi haurà convocatòries a tot Catalunya, a tots els municipis del país, ja anirem donant més detalls evidentment quan surti la sentència, per tal que tothom pugui trobar el seu espai per, entre tots, demostrar que davant d'una sentència que preveiem que serà injusta, que tota la ciutadania que així ho senti pugui sortir a expressar aquesta indignació i a treballar per aquests drets, aquesta llibertat i aquest camí, aquest exercici d'autodeterminació. Sí, les marxes no són una mobilització que surt el mateix dia de la sentència. Pel mateix dia de la sentència al vespre el que tindrem seran concentracions a diferents punts del país que ja anunciarem el mateix dia de la sentència. Les marxes seran en 3 dies, que els anunciarem també en funció de quan surti la sentència. No podem precisar concretament quins 3 dies seran les marxes, però vaja, a nivell logístic estem ja preparant-les i preparant-les a nivell territorial, perquè és una mobilització que evidentment implica
a bona part del país. Temeu d'alguna manera o altra que passi una mica com l'11 de setembre, que hi va haver un cert refredament de l'independentisme a l'hora de sortir de casa? No, crec que tinc la impressió que la gent està molt expectant davant de la sentència i que hi haurà una resposta massiva de la ciutadania d'aquest país. També hi va ser l'11 de setembre, però aquesta sentència ho podem percebre, ho estem percebent en les xarxes, estem percebent que la gent està amb aquesta angoixa i aquesta expectació i que, evidentment, si la sentència és condemnatòria, no es quedarà a casa. Aleshores, com que també hi ha tot el tema del 155 i de la llei de seguretat nacional i tot això, us fa algun tipus de por, d'angúnia, que la policia també pugui, diguéssim, limitar-vos a la vostra... És que si ens limitéssim, si no sortíssim al carrer, si deixéssim de fer mobilitzacions, per aquesta por voldria dir que hauríem guanyat. I per tant, no podem permetre'ns-ho. La resposta és ens estan intentant limitar aquests drets, doncs els exercim. I no ens podem deixar vèncer en cap cas per la por ni per les amenaces. Sí, hi ha una cosa que han dit repetidament els presos polítics, no? Que ni la presó, ni la repressió, ni l'exili, doncs res ha estat un fre fins ara perquè la ciutadania es mobilitzés. Estem convençuts que aquesta sentència que farà serà condemnar drets fonamentals, farà segur que la ciutadania d'aquest país, com ha passat sempre quan ha estat en risc aquests drets i aquestes llibertats, doncs surtin al carrer, surtin a manifestar-se, surtin a defensar el que és això, la nostra societat, no? Aquests grans consensos de país que tenim de forma àmplia, transversal, amb aquesta lluita no violenta. Són els instruments que tenim des de la societat civil, des de la ciutadania, i els exercirem, no? Tots aquells drets que siguin condemnats són drets que haurem d'exercir i s'exerceixen des del carrer, com hem fet sempre i com seguirem fent, sigui com sigui la sentència, no? I davant de la seva duresa, doncs la determinació i la resposta de la ciutadania d'aquest país.